La botiga de congelats Robert d'Igualada ha tancat les seves portes aquest dissabte 15 de juliol, després de més de 40 anys. És un dels comerços històrics de la ciutat, ja que va ser la primera botiga especialitzada en congelats de peix que va tenir Igualada. Va obrir les seves portes l'any 1974 al carrer de Florenci Valls i més tard també va obrir una botiga a Capellades a la plaça de Catalunya. Congelats Robert tanca per jubilació dels dos socis Joan Rueda i Pere Bernadet.